Són les històries de la Pobla per a xiquets, els contacontes que, com cada últim diumenge de mes, donen vida a la Casa Gran. Esta setmana amb Halloween com a referent, però amb una versió de contes més pròxima. La carabassa no és la que estem acostumats a veure en aquestes històries, sinó la que es cultiva a l'horta d'un llaurador valencià. Dos germans, un d'avariciós i l'altre d'espavilat. El xicotet se planta una semilla de carabassa i li creix i li la dona al rei. I el rei, com ha reconegut que és molt amable, li dona més terres que al germà. I tampoc els fantasmes són com els de Halloween. Així el fantasma viu a un castell valencià i els encarregats d'acabar amb ell són estos tres llauradors. Tots tres lluitaran contra el fantasma, contes participatius per a xiquets i també per a pares. Va Pep i fa tot, i després se cau per la finestra. Quasi se'l menja el cocodril. Després va Paco i lo mateix, però no se'l menja, no quasi se'l menja el cocodril. Després va Marieta i mata el fantasma dels ulls blaus. Fantasmes i carabasses en un dia que molts celebren ja com el Halloween, però que així, lluny d'això, buscava precisament acostar els contes tradicionals més valencians. Actualment, en la societat actual, està molt de moda el que és Halloween. Val? El que anem a fer és contar los dos contes, un d'una carabassa gegant, però la típica carabassa valenciana que els nostres avantpassats utilitzaven per a portar l'aigua, per a portar el vi, i a més també anem a contar un altre conte que es diu El fantasma dels ulls blaus. Una hora d'entreteniment per a xiquets que mantenia tots amb la boca oberta i atents a com es desenvolupava cada història. Xiquets que no es perden detalls y pares que disfruten portándolos a este tipus d'actes. Venimos siempre al de los martes, al cuentacuento de los martes, y bueno, nos gusta mucho y hoy pues vamos a probar aquí. Y nada, muy bien. A él le gusta mucho que le cuenten cuentos y eso, y nada, a probar, a ver, pero bueno, de momento me está gustando. Es la primera vez que venimos para que la niña lo vea, lo conozca. No sé si lo entenderá o no, pero bueno. La passat bé, molt bo, molt bé, m'agrada molt. Són els contacontes de l'últim diumenge de mes i que es fan en dos versions, una en valencià i l'altra en castellà. Hi ha qui li val també per familiaritzar-se amb la llengua i la cultura. Básicamente para que hagan una actividad lúdica que sea divertida y que, bueno, que les enseñen algo relacionado con el pueblo. Y esta vez hemos venido a la versión en castellano, pero normalmente vamos a la de Valencia también para que escuchen el valenciano que en casa no hablamos. Per a esta temporada, la Casa Gran ha preparat activitats de contacontes, però també de xocs tradicionals i teatralitzacions per donar vida a cada racó de la casa.